La policia local de Bigues i Riells ha posat unes 400 sancions des de l'inici de l'estat d'alarma a persones que no han complert algunes de les mesures que s'han establert com a obligatòries per combatre la propagació de la Covid-19. La meitat d'aquestes sancions, 200, s'han posat en les darreres setmanes per incomplir la prohibició d'accés a l'entorn fluvial del Tenes. A principis d'agost, l'alcalde del municipi, Joan Galiano, va signar un decret d'alcaldia que prohibia l'accés als gorgs de Riells i a tot l'entorn fluvial del Tenes. El decret, encara vigent, s'hi arriba després que el primer cap de setmana d'agost es congreguessin més de 400 persones en aquest entorn natural. De les 200 sancions que s'han posat, 190 són per accedir-hi i 10 per banyar-se als gorgs, prohibit des de fa més de 6 anys. A Bigues i Riells també s'han posat una quinzena de sancions per no portar mascareta. Les sancions restants corresponen a persones que durant l'estat d'alarma no complien amb el confinament i sortien de casa. Un altre municipi que ha fet restriccions a l'espai públic és Caldes de Montbui, que el passat cap de setmana, arran de la prohibició de fer reunions socials de més de 10 persones i per primera vegada, va tancar l'aparcament de les cremades per evitar-hi les concentracions de gent i el consum d'alcohol. L'aparcament es tanca els divendres i els dissabtes de 12 de la nit a 6 del matí, una mesura que s'ha desenvolupat sense incidències ni infraccions, segons ha informat l'Ajuntament, en el primer cap de setmana de funcionament. La policia local de Caldes, entre el 20 de juliol i el 30 d'agost, ha fet un total de 278 controls i ha posat 93 denúncies. En aquests controls, a més, s'ha informat o interpel·lat a 2.600 persones. A la Roca del Vallès, des de l'inici de l'estat d'alarma, s'han posat 51 denúncies. La majoria van ser durant el període d'estat d'alarma. Se'n van posar 43 per sortir a la via pública quan s'estava en confinament i una per fer botellón. També se n'han posat 7 a persones que no duien mascareta.